Això de l'ambició, com tots us podeu imaginar, és una noció o un concepte considerablement problemàtic. Jo m'imagino que entre els que sou aquí probablement n'hi ha alguns que us passa, com m'ha passat a mi bona part de la meva vida, que és que la noció de l'ambició us genera un cert rebuig, o quan veieu algú que teniu la impressió que és ambiciós us genera certa suspicàcia, potser. Mentre que potser d'altres de vosaltres la idea de l'ambició és una idea que us atrau i fins i tot potser quan veieu persones que sentiu que no tenen ambició ho veieu com a criticable, és a dir, dieu, ai, aquesta persona o aquest projecte li falta ambició, com una cosa negativa, no? Per tant, m'imagino que entre vosaltres hi ha molta pluralitat o molta diversitat d'idees pel que fa a l'ambició. I això no és una coincidència, és perquè la noció d'ambició és una noció profundament problemàtica i per això és interessant que hi dediquem uns minutets a rumiar-la, no? En què consisteix i si té sentit o no té sentit. Quan anem als orígens etimològics, si anem a l'origen de la paraula ambició en llatí, ambio vol dir traslladar coses, moure coses, no? I ambitio ja seria moure coses de manera atrafegada. Val? Per tant, trobem en la paraula ambició aquesta idea de moviment, de canvi, sí? D'evolució, per tant, és antònim a l'estancament, a l'estar quiets, però, si voleu, és una noció relativament neutra, és a dir, sí, movem, bueno, una mica atrafegats, però movem d'una banda a l'altra. Per tant, és un apropament relativament neutre. Si anem una mica més a prop de nosaltres i busquem, és interessant, si busquem el diccionari etimològic Joan Coromines, pràcticament no en parla d'ambició. Ambició hi té dedicades un parell de línies que no ens diuen gran cosa. Això ja em sembla interessant en si mateix. En canvi, si anem al fons de la Gran Enciclopèdia Catalana, el que trobem, i aquí us vull llegir perquè em sembla interessant la definició, és que defineix ambició com el desig desordenat d'aconseguir honors, dignitats, fama, poder o qualsevol cosa que afalagui l'amor propi. És interessant. Desig desordenat. Per tant, hi trobem un atribut negatiu. És a dir, en el nostre idioma, en la nostra llengua, l'ambició sembla tenir, segons aquesta definició, una connotació negativa. És un desig, val? Però és desordenat. I a més va vinculat a l'amor propi. Interessant, no? Això és el que trobem en el català. Si ens n'anem al Merriam-Webster, al diccionari americà, el que ens diu és que l'ambició és un desig ardent per aconseguir rang, fama o poder. I si anem a Oxford, al diccionari d'Oxford, diu exactament el mateix, però en lloc de dir desig ardent, diu desig fort. Val? Interessant, eh? Mentre que en català la definició té atributs negatius, és un desig desordenat, desendreçat, vinculat a l'amor propi, en la tradició anglesa o anglosaxona, bueno, és un desig poderós, d'alguna manera, o fort, no? Jo, en trobar això, pensava que probablement té a veure amb allò que el sociòleg Max Weber va explicar quan intentava entendre quin era l'origen del capitalisme. I segons ell, la seva proposta és que l'origen del capitalisme se situa en l'ètica protestant i se situa en el fet de que, pels protestants, el fet de ser ric o d'aconseguir un poder o béns en la nostra vida és símbol o senyal de que som bons, de que hem fet alguna cosa bé i tenim coses perquè ens les mereixem. Mentre que en la tradició catòlica els rics són els sospitosos, els rics tendeixen a ser els dolents. I fixeu-vos que interessant com en aquests dos idiomes d'alguna manera s'hi fa palesa aquesta tradició o aquesta divergència entre la cultura anglosaxona que veu el ric o el poderós, per tant l'ambiciós, com aquell que és bo i que es mereix tot allò que té, mentre que en la tradició catòlica, o en la tradició catalana en aquest cas, el desig i l'ambició, o sigui, l'ambició i el desig que es correspon a l'ambició, tenen, diguéssim, alguna híbris, tenen alguna cosa de dolenta, no? Això em sembla interessant i ens, diguéssim, ens confronta amb aquesta idea que jo ja avanço, que si us ho pogués preguntar em trobaríem que hi ha diverses nocions entre vosaltres sobre el que és l'ambició.
Llavors vaig pensar, bé, si idiomàticament i culturalment en tenim idees plurals, anem a veure què ens diu l'idioma contemporani, que seria el ChatGPT. I ChatGPT, hi ha una cosa que em va semblar interessant, que és que ChatGPT reconeix que ambició, o fins i tot la pregunta de si ens cal tenir ambició, és problemàtica. Això ho reconeix. Vaig dir, bueno, no està tan malament, reconeix que és una noció i una pregunta problemàtica. I llavors ens diu, bé, a veure, l'ambició té efectes positius en el sentit de que ser ambiciós doncs, et permet assolir somnis, no? Et permet progressar personal o professionalment, si som ambiciosos, doncs és més probable que assolirem més fites personals o professionals, i també és probable que gràcies a l'ambició siguem capaços d'innovar, no? El motor de l'ambició ens permetrà introduir canvis i, per tant, innovar. I tot això, diu ChatGPT, són coses bones. No? Innovar, créixer, tot això són coses bones. Ara bé, diu ChatGPT, l'ambició també té efectes dolents en les persones. Quins efectes dolents té? Doncs, d'una banda, estar carregats d'ambició ens pot generar molt d'estrès i molta pressió. Això és dolent, no? Entendríem que estar molt estressats és dolent. Pot ser dolent també perquè si per nosaltres l'ambició està pel damunt del vincle amb els altres, doncs és probable que l'ambició personal ens faci deteriorar les relacions. És a dir, i això no és nou, ho hem vist en persones molt ambicioses que poden arribar a quedar-se una mica soles. Per què? Perquè en les decisions que han hagut d'anar prenent al llarg de la seva vida han atribuït més importància a la seva ambició, allò que volien aconseguir, i no s'han preocupat de com això podia implicar deixar gent pel camí. Per tant, un efecte, un possible efecte negatiu de l'ambició. I en última instància, ChatGPT ens diu el tercer efecte negatiu és que estar imbuïts d'ambició constant ens pot generar una insatisfacció permanent. I això també ens sona, no? Veure com persones molt ambicioses sembla que mai estan contentes allà on són. Sempre que sempre estan allò com agafant aire, no? Intentant anar a un altre lloc i allà on són mai està bé, no? Bé, doncs això són els efectes positius i negatius que ens anuncia ChatGPT sobre què és l'ambició. I llavors ens fa un consell que a mi em fa una certa ràbia, perquè és ben bé tret d'un llibre d'autoajuda, d'un manual d'autoajuda, i ens diu, bé, doncs, com que això és problemàtic, el que ens aconsella ChatGPT és que hem de tenir una ambició equilibrada, val? Ha de ser una ambició que es plantegi objectius realistes, per tant, objectius assolibles, i és molt important que ens coneixem, l'autoconeixement. Ens dona aquestes tres receptes i ens diu, val, doncs, per a l'hora de vincular-te amb l'ambició, això és el que et recomano. Equilibri, objectius realistes i que et coneguis a tu mateix. Això és el que ens diu ChatGPT. Jo ja us avanço, abans d'arribar al final, que a mi aquesta recomanació no m'interessa. Els manuals d'autoajuda em fan una mica de por. I bé, i per tant, segueixo. Val? Anem a mirar a una altra banda. Ara mirem una mica la història. Jo diria que si mirem la història de l'ésser humà, la història de la humanitat, la història de la humanitat és la història de l'ambició. Val? Ja només el simple fet de l'haver-nos posat drets, això és molt bonic, o sigui, nosaltres érem quadrúpedes. El gest d'haver-nos posat drets, per mi ja simbolitza i encarna d'alguna manera el fet de que som éssers ambiciosos. No? A nosaltres no ens mou només la necessitat. De necessitat necessitem ben poques coses per viure. Si només ens mogués la necessitat, probablement estaríem encara en coves. I fixeu-vos on estem, no? Tot el que hem aconseguit. I això és perquè tenim alguna mena de pulsió, de desig, de foc a dins, que ens fa moure'ns més enllà del que seria la simple necessitat, no? Les ciutats són grans temples a l'ambició, si ho pensem. Això d'avui és fruit de l'ambició. Abacus, tal i com es planteja de cara als propers anys, és fruit de l'ambició. Igual que ho van ser símbols o grans fites de la nostra cultura, com pot ser la Sagrada Família o com pot ser la Bernat Metge. No? Tot això són projectes fruits de l'ambició. Fruit de l'ambició. Però, en canvi, fruit de l'ambició també podríem dir que va ser la bomba atòmica. La bomba atòmica és fruit de l'ambició.
Igual que és fruit de l'ambició la guerra d'Ucraïna, és fruit de l'ambició d'un senyor excessivament ambiciós, podríem dir, no? O també és fruit de l'ambició l'augment dels fertilitzants i dels pesticides, tot això també és fruit de l'ambició. Per tant, si mirem enrere, podem veure com, efectivament, l'ambició ens ha mogut, i ens ha mogut per bé i per mal. Ens ha permès fer coses que a dia d'avui podem dir que són grandioses, però també ens ha dut a fer coses que a dia d'avui podem veure que són terribles i que podrien arribar a dur-nos a l'autodestrucció. Mirem ara cap a una altra banda. A mi em sembla molt útil, a l'hora de pensar en l'ambició, fer l'analogia amb la tecnologia. Jo crec que la tecnologia ens permet molt, com a metàfora, entendre com ens hem de vincular amb l'ambició. La tecnologia, si ho pensem bé, és fruit de l'ambició. És a dir, la tecnologia és allò que hem anat desenvolupant una mica per jugar a ser déus, per tenir capacitats que són, que no són humanes, no? Que són gairebé divines. Només cal anar, per exemple, al Barcelona Supercomputing, no? Si heu anat mai a la supercomputadora, o mirar una supercomputadora que en realitat sembla un ésser fantàstic, com si no pogués ser. I és desenvolupament, és fruit de l'ambició de molts éssers humans que han estat capaços de desenvolupar estris, eines, que ens permeten fer coses que estan molt enllà de les capacitats que diríem que són humanes, no? I llavors, com crec que ens hem de vincular respecte d'això? És a dir, què hauríem de pensar, crec, quan veiem tots els desenvolupaments tecnològics que hem fet fins a dia d'avui i com això ho extrapolo a la idea d'ambició? Doncs penso que el primer que hem de fer pel que fa a la tecnologia és trencar el mite que hem anat dient i repetint, que és aquesta idea de que la tecnologia és neutra. No sé molt bé d'on ha sorgit, però s'ha anat estenent la idea de que la tecnologia és neutra, igual que es va estenent la idea de que l'economia de mercat és neutra. I això no només és fals, sinó que és molt perillós. En el món, en realitat, no hi ha res neutre. Vull dir, qualsevol cosa que existeix té uns efectes, té un impacte en altres éssers vius o no vius, o inerts, no? I si això us costa de veure, atenem només al simple fet de que tot el que és perquè algun humà ho ha percebut. El que mai ningú ha percebut, en realitat, no existeix. De fet, aquí hi ha moltes coses que ningú mai ha percebut i no existeixen perquè ningú les ha vist. Tan bon punt alguna cosa existeix és perquè algú l'ha vist. I si algú l'ha vist, vol dir que ha passat pel sedàs d'un ésser humà. I passar pel sedàs d'un ésser humà vol dir que les coses deixen de ser neutres i deixen de ser objectives per passar a ser eines a l'abast i a l'ús dels éssers humans. Val? Per tant, jo crec que el que és important pel que fa a la tecnologia és que desmuntem el mite de la neutralitat i entenguem que el que hem de fer pel que fa a la tecnologia, precisament perquè no és neutra, és analitzar bé, abans de qualsevol desenvolupament, quins són els impactes o les repercussions que pot tenir en el nostre entorn, més immediat o més mediat, més proper o més llunyà. I en base a això, en base a un càlcul que jo suggeriria que fos relativament pessimista, decidir si hi ha determinats desenvolupaments tecnològics que tenen sentit o d'altres que potser no en tenen. I per què us he estat parlant de tecnologia? Doncs perquè em sembla que aquest dispositiu, com us proposo que ens hauríem de relacionar amb la tecnologia, per mi és anàleg a com ens hauríem de relacionar amb la noció d'ambició. Val? La noció d'ambició, l'ambició, tampoc és neutra. L'ambició, com vèiem abans, ens pot portar a grans fites i l'ambició ens pot portar a desastres o fins i tot a l'autoextinció. No? Per tant, compte. Com ens hem de vincular amb l'ambició? Jo discrepo, com us deia abans, de com ens deia el ChatGPT de que ens hem de vincular amb l'ambició. És absurd, a mi em sembla absurd, dir que l'ambició ha de ser equilibrada o ha de ser realista, perquè llavors no ens porta enlloc. És a dir, el projecte editorial de Bacus no és ni equilibrat ni realista. Però com no ho van ser ni la Bernat Metge ni la Sagrada Família, l'ambició no ha de ser ni equilibrada ni realista, perquè llavors deixa de ser ambició. L'ambició és foc, és desig. I el desig no és equilibrat i realista. El desig és desig. Per tant, el que crec que ha de ser la clau de l'ambició és per a què l'utilitzem i com l'utilitzem. Aquí és on està la clau. No en què sigui equilibrada
o realista, sinó per a què la volem, l'ambició. I jo diria que l'ambició que no cal tenir, tornant a la pregunta i ja per anar tancant, l'ambició que no cal tenir és aquella ambició que està autocentrada. És a dir, aquella ambició que només busca benestar o béns per un mateix, no? Crec que l'ambició que té sentit, l'ambició que ens cal tenir, és aquella ambició que ens pot arribar a aconseguir alguna cosa bona pels altres, per un grup o per tots els que vulguem, no? Aquesta és l'ambició que té sentit. Quan és un desig vehiculat que té l'aspiració de fer alguna cosa de bé pels altres, que ajudi els altres a elevar-los, que estiguin millor. Aquesta ambició sí que té sentit. I aquesta ambició no és equilibrada. Té la mateixa potència que la que en català diem, com dèiem, desordenada, és desordenada, però busca el bé dels altres i, per tant, té tot el sentit del món. Ens cal ser ambiciosos? Sí, quan és una ambició pensada pel bé dels altres, no? I llavors, quin ingredient crec que és important afegir-hi perquè l'ambició no se'ns en vagi de mare? Doncs aplicar-hi la prudència. Però la prudència no perquè l'ambició sigui equilibrada, sinó la prudència per fer aquesta previsió, aquest càlcul anticipat de allò que ambiciono, que necessàriament hauria de ser amb l'aspiració de fer el bé pels altres, en quina mesura, sense que jo ho vulgui d'entrada, pot tenir unes conseqüències negatives per a alguns o algunes. En quina mesura allò que ambiciono podrà tenir danys col·laterals i persones que pateixin. I si el resultat d'aquesta anàlisi, que repeteixo, crec que és una anàlisi que ha de ser relativament pessimista, si el resultat d'aquesta anàlisi és que efectivament hi haurà molts danys col·laterals i efectivament hi haurà gent que patirà, doncs potser valdrà la pena que aquest foc, que aquest desig, l'enfoquem cap a una altra banda. Val? No és qüestió d'apagar el desig, sinó és qüestió d'enfocar-lo bé. Per què? Perquè ens cal tenir ambició, ens preguntem, sí, ens cal tenir ambició, però ambicionar bé pels altres. Perquè de coses bones ambicionar ens en queden moltes encara.